Aquesta nit a València i el tret d'eixida per a la carrera electoral de cara a les eleccions del 20D es posa en marxa. Els diversos partits polítics començaren a nit oficialment una campanya que s'obria amb la tradicional pegada de cartells i estem davant unes eleccions on tot pot passar, almenys amb els candidats que opten al Congrés per la comunitat, perquè, atenció, el 42% de l'electorat valencià encara no ha decidit el seu vot. I d'entre les opcions, una coalició que mai s'havia vist, la de Compromís Podem. Això al nostre territori perquè a nivell nacional, Rajoy, Rivera, Sánchez i Iglesias aspiren a liderar la propera legislatura que s'escriu en 16 dies. Jo crec que tenim molt bones expectatives, sobretot perquè la gent és conscient que el vot del 20 de desembre és la continuació del vot del 24 de maig. El canvi ha de rematarse. En Podemos la historia ha demostrado que se suelen quedar cortas las encuestas, pero con Compromís, además yo creo que se van a quedar muy cortas. Què tal, com estan? Ja és divendres i a més un divendres on a aquestes hores molts de vostès es preparen per a passar un llarg pont festiu, el de la Constitució i la Immaculada, que comença des d'esta vesprada a les 3 per a qui tinga lliure i que acabarà el proper dimarts, dia 8 de desembre. I especial atenció, com sempre, des de la DGT, els desplaçaments per carretera. S'esperen vora 2,5 milions només a les carreteres de la Comunitat Valenciana, és a dir, la meitat de tots els desplaçaments. 850 agents vetlaran per la seguretat i un helicòpter transmetrà imatges en temps real. Pues a Cuenca. Pues al pueblo con mi familia. De puente y medio de vacaciones, o Málaga. Als esports, el calendari futbolístic no deixa quasi temps per a descansar entre competicions. Ahir, el Llevant jugava a Copa del Rei al Ciutat de València, amb un espanyol que els va plantar cara i que aconseguiren deixar l'eliminatòria oberta amb l'empat a 1. Dilluns tornaran a veure's les cares, esta vegada en Lliga. I quant al València, demà per la nit tenen una cita més que important a Mestalla, perquè hauran d'enfrontar-se davant el Barça amb una banqueta plena de baixes. I quant a l'oratge, si es queden a la comunitat i no viatgen pel pont, sembla que l'estabilitat també es queda amb nosaltres. Maria Sánchez. Sí, Patri, continua l'estabilitat i sembla que també ens acompanyarà tot el pont de la Immaculada. 4 dies als que farà sol, tot i que de cara als dies festius guanyaran protagonisme els núvols, però no donaran major problema. Les temperatures, ja ho veuen, encara suaus, tot i que no passarem ja dels 20 graus. Els compte més en acabar els informatius. Fins ara. ...4 de desembre i parlem ja en clau electoral, perquè com veuen a este gràfic, i segons assegura un dels principals baròmetres ciutadans, el CIS, el resultat de les eleccions generals també jugarà un paper més que fonamental